Vam saludar a Elsa Artada, diputada de Junts per Catalunya. Molt bona tarda i benvinguda al Tot es mou. Molt bona tarda, Helena. Bé, ara sentíem el president del grup de Junts, Albert Batet, que demanava a Pere Aragonès que renunciés a la segona votació d'investidura. Expliqui'ns què volen aconseguir amb això. No, nosaltres ho hem dit molt clar tota la setmana i també una mica ens ha sorprès algunes reaccions de sorpresa, valga la redundància, d'entorns d'Esquerra Republicana amb la nostra abstenció d'avui. Aleshores, nosaltres ho hem dit clar, ho tornem a repetir, ho hem dit en els mitjans, ho vam dir a la conferència del nostre secretari general el dimarts d'aquesta setmana i ho hem dit a cada una de les reunions. Si no hi ha un acord de legislatura, nosaltres no entrarem en un govern. És per això que avui fem un vot d'abstenció. És un vot de així no, és un vot d'avui no, és un vot de sense un acord no. Nosaltres respectem que hi hagi opcions polítiques que decideixin fer un acord d'investidura. Ens sembla molt bé, però la nostra voluntat no és tenir una investidura, sinó tenir una legislatura estable, una legislatura que doni recorregut a un govern fort, a un govern que pugui sortir de la crisi, un govern que pugui transformar el país i un govern també i una majoria independentista que doni recorregut en aquesta legislatura del 52%. Arribats aquí, si el dia que sigui la segona volta d'aquest debat, que no sé si s'ha acabat de decidir si era diumenge o era dimarts, però el dia que sigui, si no tenim un acord, no entenem què hi guanyem tornant a estar 12 hores en el Parlament de Catalunya tornant-nos a repetir el mateix. Per tant, si arribats a aquest punt no hi ha un acord, entenem que no té sentit tornar a passar per tot això, sinó que tindria més sentit aprofitar l'estona i estar treballant per aconseguir aquest acord que necessita molt el país. La resposta de Pere Aragonès, aquesta proposta que llançava Albert Batet, era que ja porten un mes i 14 dies negociant. Què ho fa que fins a dia d'avui no s'hagi arribat a aquest acord? Quant de temps es necessita? No, és més que una qüestió de temps, és una qüestió de voluntat política, és una qüestió d'arribar a acords. Ells han pogut arribar a un acord amb 9 diputats d'investidura. Suposo que ara deu ser el moment també de posar-nos amb més intensitat a buscar un acord de legislatura amb 32 diputats. Fins que això no arribi, nosaltres no ens mourem. No sé si potser no ens hem expressat prou bé a les reunions i en públic, però a nosaltres això del pressing Junts, que sembla que s'ha posat de moda aquesta setmana, no ens impressiona i no ens farà moure, al contrari. Si no hi ha un acord, si no hi ha un bon acord, no hi serem. Per què? Perquè entenem que la ciutadania mereix el respecte d'un bon acord, perquè entenem, i el nostre president del grup parlamentari ha fet autocrítica també, que no tot ha anat bé la legislatura passada, i crec que n'hem parlat molt també en el vostre programa, i per tant el que volem és aprendre dels errors que ens va portar a picabaralles, que ens va portar a desencontres i a frustració de la ciutadania la passada legislatura i aconseguir que ara això no passi. I per tant volem un bon acord. Evidentment que el volem el més ràpidament possible. Per suposat, a ningú li agrada estar cada dia amb les negociacions i esperant, no?, a la investidura i a la formació del govern. És evident que això ho volem el més ràpidament possible. Però per davant d'això passa que hi hagi un bon acord, que sigui un govern d'estabilitat i que sigui un govern per tenir, un acord que sigui per tenir un govern fort i una legislatura que doni recorregut en aquest resultat electoral del 14 de febrer. Quins són els punts que encallen més en aquests moments aquest acord o quins són els punts que en aquests moments la preocupen més com a negociadora que és? Bé, jo estic ocupada, no preocupada, i per tant em sembla que és la nostra feina anar tancant carpetes. Tenim moltes carpetes obertes, i jo no vull dir que no hem fet feina, n'hem fet molta, s'ha avançat en algunes coses, però no acabem de tenir la concreció necessària. Crec que Albert Batet també em feia referència en això. Nosaltres, i ho vam dir des de la primera setmana després de les eleccions, és la legislatura de la concreció, perquè les discrepàncies entre els socis de govern han vingut per estar d'acord en el marc, estar d'acord en els grans principis, però després, a l'hora de la veritat, no estar d'acord en com avancem. No hem estat d'acord en la concreció de què fem i quina política fem a Madrid. No hem estat d'acord en com avançar cap a la independència. No hem estat d'acord en on i com ens posem a debatre entre l'independentisme, com seguim endavant. Certament tampoc hem estat sempre d'acord en polítiques sectorials, però segurament ha sigut el menys i, en canvi, ha sigut el més damnificat el que és la gestió més ordinària, si voleu, o sectorial del govern de la Generalitat, ha sigut damnificada per desencontres amb altres àrees. El que volem és evitar això i tenir una agenda de govern que després estigui blindada d'altres problemes i alhora
portem 3 anys que han sigut molt difícils, també en la gestió del camí cap a la independència, doncs també fer un camí que sigui cap endavant, que siguin més certeses i que siguin una cohesió major. Pere Aragonès també ha demanat als comuns que s'afegeixin a aquest govern que demana que sigui un govern ampli. Vostès es veuen un govern amb els comuns? Nosaltres no hem posat un veto a ningú. Nosaltres hem demanat que sigui un govern que doni recorregut i que doni resposta a aquesta majoria independentista. Si amb un programa de govern independentista, amb un programa de govern en què ens hi posem d'acord amb Esquerra Republicana, si volen afegir altres formacions, és evident que són molt benvingudes. Em sembla que això ha anat més aviat de la manera contrària, que han sigut els comuns que han dit que en segons qui no hi anaven, etcètera, etcètera. A nosaltres ens interessa més què anem a fer i no tant si uns acaben entrant o uns altres. Albert Batet acaba de dir en el seu discurs i li deia, traslladava a Pere Aragonès, que li semblava estrany que s'hagués arribat a un acord amb qui està cridat a ser un soci parlamentari i no que hagi estat amb Junts, que en principi hauria estat cridat a ser un soci de govern. A vostès els ha molestat que Esquerra hagi arribat primer a un acord amb la CUP? No, no, nosaltres no estem molestos en absolut, al contrari. Nosaltres vam donar, i ho vam voler expressar d'aquesta manera molt ràpidament, de dir, escolteu, dintre del bloc independentista, Esquerra ha guanyat en el bloc independentista, certament per poc, només per un diputat i uns pocs milers de vots, però això els hi dona dos elements irrenunciables per part nostra. La primera, el lideratge en les negociacions, i ells sabran quin camí tenen, però que després el camí que hagin escollit, després no es pot traslladar en un ai, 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 que després vosaltres no m'ha arribat, i sumeu-vos perquè ara ja tenim aquests. A nosaltres l'acord que hi ha entre Esquerra Republicana i la CUP no ens vincula. Ens vincula en els acords que fem nosaltres. Això, punt número 1. I punt número 2, que també és molt important, la preeminència, aquest escó de més que té Esquerra Republicana sobre nostra, també els hi dona el lideratge d'escollir quin és el candidat, en aquest cas Pere Aragonès. I també hem volgut insistir molt que nosaltres no especularem amb anar a eleccions, no especularem en presentar candidat i no especularem en dir-li a Esquerra Republicana, com ha passat altres vegades, dir-li a Esquerra Republicana, no, mira, aquest no ens agrada, però potser aquest altre sí. Aquí no hi serem, per nosaltres l'únic candidat possible, l'únic candidat que volem que sigui viable, que sigui el candidat i el president efectiu de la Generalitat de Catalunya és Pere Aragonès, i esperem que això pugui passar molt aviat. No passarà avui, passarà en els propers dies o en les properes setmanes en funció de com avancem en la negociació. La mesa del Parlament també ha acceptat la delegació de vot de Lluís Puig en la diputada de Junts, Gemma Geis, i suposo que estan satisfets. Sí, sí, estem molt satisfets que el conseller Puig pugui exercir el seu dret a vot i hem vist que això ha provocat que durant 45 minuts no comencés el ple, però bueno, ara satisfets que avui al vespre doncs, pugui votar a través de la nostra portaveu de la Gemma Geis. Què li ha semblat la intervenció de Vox? Hem vist que tots els diputats d'Esquerra, Junts i la CUP s'havien absentat de l'hemicicle. En qualsevol cas, què li sembla la presència i què espera d'aquesta legislatura amb la presència d'11 diputats de Vox? Bé, efectivament, jo era fora quan ha intervingut Vox, el que sí que nosaltres faríem una apel·lació a totes les forces polítiques que siguin molt responsables en no normalitzar, molt responsables en no blanquejar el feixisme i opcions polítiques com la de Vox. A vegades veiem que es fan acords aquí, en el Parlament de Catalunya, de no aprovar lleis gràcies, no?, als vots de Vox, entre d'altres mesures, però demanaríem que això, que és un problema que no només passa a Catalunya, sinó que passa arreu d'Europa, però que en primer terme, sobretot també els partits que tenen representació aquí al Parlament de Catalunya i també el tenen al Congreso de los Diputados, s'apliquin els mateixos acords. Perquè avui hem hagut de recordar també que socialistes i Comuns Podemos han aprovat lleis gràcies als vots de Vox. Per tant, el que no es val tampoc és avui deixar l'hemicicle i, en canvi, després, altres dies, aconseguir aprovar lleis del teu govern gràcies als vots de Vox i, a sobre, agrair-los el sentit d'estat. Elsa Artadi, diputada de Junts per Catalunya, moltes gràcies per participar avui també del Tot es mou. Seguirem a com avancin aquestes negociacions de cara als propers dies, perquè de moment sembla que sigui diumenge o sigui dimarts hi haurà segona votació, perquè la resposta de Pere Aragonès, ja ho hem sentit, ha estat que ell d'un principi se sotmet a aquesta segona votació. Gràcies per participar.